El primer torn és fluixet, encara no és un dia que encara no fa prou calor, nosaltres valorem que realment començarà a venir la gent és a partir de Sant Joan, no? Que és quan realment la tendència de temperatures a tirar per amunt i començarem a tenir l'aforament no que ens preocupi, sinó que hi hem de treballar més al damunt. Els tres factors claus estan, un, el propi sol, els ultraviolats que desinfecten de mètode natural, el segon és l'aigua que nosaltres aportem, que ve clorada de xarxa, i el tercer és l'aigua de la piscina, que ve clorada amb un percentatge molt més important que la xarxa, que actua desinfectant.